amb el pas del temps i amb els altres reptes que tenim ara, amb el nou urbanisme, ens adonem que la part verda, que tradicionalment es considera un maquillatge a la ciutat, una decoració, cobra una rellevància i una importància fonamental, al mateix nivell que la infraestructura de mobilitat. Però és aquesta connexió entre infraestructura com una cosa dura que sosté i que suporta processos associat al verd, que és la part viva ecològica de l'arbrat i de la biodiversitat que suporta, és molt potent. El plantejament, jo crec, de tota aquesta història un poc de la infraestructura verda i de tot el que suposa la protecció de les àrees de l'horta, del litoral i de tot allò, i a més tot el que suposa l'ordenació territorial passa per un aspecte supramunicipal, no?, que hem parlat. Jo penso que sí, queda molta horta en actiu, que és la qüestió fonamental, i crec que és perfectament possible. Les iniciatives que ha pres la conselleria, que van en aquesta direcció, són fonamentals i traient una perspectiva de futur, jo penso que viable. Però el que falta és que siga també una qüestió assumida per el conjunt de la societat.